el fet de poder fer una altra prova esportiva aquí a la Vall de Bianya, que alhora es complementa perfectament amb la Romànic Extrem, primera, ja veureu pel nom, i segona, perquè és una prova esportiva en què una és de BTT i l'altra és de trail, però amb el sentit de que podem donar a conèixer el patrimoni del nostre municipi a través d'una prova esportiva. Jo crec que el fet de combinar natura, esport i alhora família i aquest equip que tenen ells tan, tan ben fet, crec que és una oportunitat de, que nosaltres no podíem deixar passar i estem contents i orgullosos doncs, que aquest proper mes de novembre es faci la primera edició d'aquesta prova esportiva. De la mà de Bianya, de la Romànic Extrem, que ja teniu un recorregut, començar a fer alguna cosa, doncs pintava molt bé, no? Semblava molt, molt interessant i ho hem començat a moure. Serà la Romànic Bike Extrem, no? Una nova prova de BTT a la Garrotxa, en la qual voltarem per aquesta vall, aquestes valls, que es diu Vall de Bianya però té diverses valls i que són molt, molt maques. Dissenyarem dos recorreguts, un de dificultat i l'altre més assequible, i bueno, aviat anirem publicant totes les dades de la cursa i els avituallaments i tota la història com ho tindrem muntat. La idea és anar una mica per la zona de Santa Llúcia de Puigmal. De moment no desvetllarem exactament el recorregut, però aniríem per la zona de Santa Llúcia, llavors cap a la Serra de Malforat i faríem diferents corriols. La idea és que hi hagi un tant per cent de corriol molt alt, és el que a nosaltres ens agrada i el que crec que agrada molt també als ciclistes de la zona. De fet, la gràcia de venir aquí a la Garrotxa també és perquè hi ha molta afició al ciclisme, tant de carretera com de muntanya, i creiem que té potencial perquè la comarca té uns recorreguts que poden ser molt, molt interessants. A nivell de dificultat, com comentava en Martí, una serà més curta, l'altra més llarga, però sí que seran tècniques les dues rutes i també això, perquè és el tipus de ciclisme que ens agrada a nosaltres. Però la idea és que la gent que vingui aquí s'ho passi bé. Venim a ensenyar la comarca, a que disfrutin d'aquests corriols, d'aquests paisatges, d'aquestes muntanyes, i si hi ha més professional o menys, això ja ho anirà dient als anys. La gent ha de venir aquí a passar-s'ho bé, és el més important. El curt estarà al voltant dels 30 quilòmetres i el llarg els 50. El curt té un desnivell positiu d'uns 1.000 metres i el llarg d'uns 1.900. Aquest primer any estem pensant entre 100-150 corredors per anar veient com es mou i anar evolucionant al llarg dels següents anys. No pots dir mai que estàs al límit, però jo crec que ara estem en el... Nosaltres sempre des del primer moment vam apostar per proves, apostant per la qualitat davant de la quantitat, i jo crec que nosaltres això ens ha servit moltes vegades. Diem que aquí a la Vall de Bianya, doncs el primer trimestre doncs tens la Fira del Farro, després tens la Romànic Extrem, a l'estiu tenim tot el que són les activitats d'estiu, la nit de jazz, la sardinada, aquestes activitats que es complementen doncs amb les vacances, i després l'últim trimestre teníem la Bianyal d'Art i Patrimoni, i ara la complementarem amb aquesta prova esportiva. Per tant, si fem una mica tota la part o un resum de del que fem al municipi a nivell de tot l'any, jo crec que ara ja no ens queden forats, perquè també creiem que fer una prova o fer una activitat o una proposta cada setmana, al final no hi pots destinar ni els mateixos mitjans ni a la difusió que es mereix. Per tant, nosaltres ara estem en aquesta època, estem promocionant la Bike Romànic o la Romànic Bike Extrem i la Bianyal d'Art, que són les coses que tenim ara en primer objectiu, i ahir ja vam anunciar la Romànic Extrem, i aviat ja començarem a preparar la fira. Per tant, jo crec que són les activitats punteres que tenim aquí al municipi, i no es tracta de fer-ne moltes, sinó que les que fem surtin bé i es valorin bé dintre tant el públic local com a veïns, com a corredors o acompanyants.